patim, patam, patum, homes i dones del Catret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en patufet. Hola! Bon dia a tothom! A veure qui adivina quin conte explicarem avui. Molt bé! L'heu adivinat! Estic segura que sí. Doncs, hi havia una vegada un nen molt bufó, però era molt petitó, molt petitó. Qui era? En Patufet. Però era tan petitó, que quasi no es veia pel carrer. Era molt bon minyó i a vegades volia ajudar la seva mare, però la seva mare li deia: "No, Patufet, que ets massa petit." Mentre un dia la mare feia el dinar pel pare, diu: "Oh, ara no tinc safrà per posar amb aquest arròs tan bo que faig pel pare, que està treballant allà a l'hort." I el Patufet, que ho va sentir, diu: "Mare, jo t'ho puc anar a buscar." "On vols anar? On vols anar, Patufet? Que no veus que la gent et xafarà pel camí?" "Ja hi vull anar, mare, ja hi vull anar." Tant i tant va plorar que la mare li va dir: "Té, agafa aquest dineret i vés a la botiga d'en Josepet, però vigila molt, Patufet." I el Patufet, supercontent, sabeu què cantava perquè la gent no l'aixafés pel camí? Aquesta cançó: "Patim, patam, patum, homes i dones del Catret, patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet." Amb aquestes que arriba a la botiga d'en Josepet i li diu: "Ei, ei!" En Josepet: "Qui hi ha?" "Sóc jo, el Patufet." "Jo no veig ningú, només veig una moneda." "Oh, sí, a veure... Ah, ets tu, Patufet, com que ets tan petitó, què vols?" "Doncs vull un dineret de safrà per posar l'arròs que està fent la meva mare." "Molt bé, Patufet, doncs aquí la tens." I el Patufet, molt content, va marxar amb el safrà cap a casa de la seva mare. Quan arriba, la seva mare diu: "Molt bé, Patufet, molt bé, gràcies." Amb aquestes que el Patufet mira: "Oh, què és aquesta cistelleta?" La mare tenia una cistella allà preparada. "Què? Què hi ha aquí dins? Què hi ha? Què hi ha?" I la mare li diu: "És el dinar pel pare que ara jo li aniré a portar." "No, mare, jo hi vull anar." "No, que ets molt petitó." "Doncs ja hi vull anar, ja hi vull anar." Tant i tant va plorar que la mare li va dir: "Bueno, Patufet, però vigila molt. Va, té el cistellet i ja hi pots anar." El Patufet va agafar el cistellet i va anar cantant aquella cançó que vosaltres sabeu i que també vull que canteu: "Patim, patam, patum, homes i dones del Catret, patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet." Però amb aquestes, el Patufet estava molt i molt cansat i es va sentar sota d'una col. Diu: "Descansaré una miqueta aquí, perquè si no, no podré arribar allà on hi ha el pare." Amb aquestes que es va quedar adormit. Mentrestant, el Patufet dormia sota de la col, va venir el bou. I el bou fa: "Muuu, quina gana que tinc! Oh, quina col més bona! Me la menjaré, aquesta col. Ui, que bona! Nyam, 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 nyam. Ui, era boníssima aquella col." I amb aquestes, que el bou també es va quedar una mica adormit de tant tip que estava. Mentrestant,
el pare i la mare. Diu, però mare, que no m'has portat el dinar. Sí, te l'ha portat el Patufet. No, no ha arribat el Patufet allà a l'hort. Ai, ai, la mare va dir, ai, doncs, què deu haver passat? Corrent, anem a buscar-lo. Van començar a caminar pels camins i començaven a cridar, m'ajudeu, nens? Patufet! On ets? Amb aquestes que se sent una veu molt fluixa, però que deia, sóc a la panxa del bou, que no hi neva ni plou. Ah, ai, es van posar molt nerviosos el pare i la mare. Corre, corre, que el bou, guaita el bou, guaita l'estallar el bou. Corre, que s'ha menjat el Patufet. Ai, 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 corre, anem. A veure, pensem alguna cosa. Li donarem moltes cols, perquè la panxa del bou es faci molt grossa. I a veure, si fa un pet i pot sortir el Patufet. Li van començar a donar-me cols. I amb aquestes, la panxa del bou era tan grossa, que va fer un pet. Pap! I va sortir el col i la Patufet. I amb aquestes, que el Patufet, molt content, el bou mig esparracat va marxar i el Patufet es va abraçar amb els seus pares i molt content. Ai, que estic content, pare i mare, de veure-us. Gràcies per venir-me a buscar. Gràcies, jo us estimo molt. I vosaltres? Pregunta el Patufet. Que estimeu molt el pare i la mare, oi que sí? Sí, doncs mireu, per acabar el meu conte, que al final s'ha acabat molt bé, cantarem aquesta cançó tan bonica que diu... Tots junts, eh? Patim, patam, patum, homes i dones del Catret, patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Petonets, petonets per tots.